Què tal? Salutacions des de Tarragona, al costat de la Catedral de Tarragona, al carrer de les Coques, on ja ha començat la processó de Santa Tecla. Felicitats a tots els tarragonins i tarragonines. Avui és 23 de setembre del 2016. Avui és el dia gran de la festa gran de la ciutat de Tarragona. Un dels actes més esperats, un dels actes que genera més expectació, més devoció, més sentiment i més crida a tots els veïns i veïnes de la ciutat de Tarragona i, per què no dir-ho, de tot el territori. Us saludem des de TAC12, la televisió pública del Camp de Tarragona. També ens podeu seguir enguany a través del canal de Movistar Televisió, el número 159 per tot Catalunya, per tot el país també, explicant un dels millors moments, un dels moments més esperats d'aquesta Santa Tecla 2016. Serà un recorregut de més de 2 hores, amb el seguici, en aquest cas, veure sortir de la mateixa catedral el braç, la relíquia del braç de la patrona de Tarragona, Santa Tecla, una sortida que vindrà, com dèiem, precedida per aquest seguici popular. Tancarem aquesta transmissió amb la tornada del braç i amb el comiat gairebé oficiós d'unes festes que encara s'allargaran demà dissabte amb altres actes que anirem comentant. Ja veiem imatges del mateix Pla de la Seu, un dels punts importants aquí és la grada de la plaça de les Cols, un autèntic riu de gent, no hi cap ara mateix una agulla, esperant aquest inici de la processó. Imatges també de l'interior de la catedral de Tarragona, on, insistim, d'aquí uns quants minuts viurem el moment més intens de la jornada i un dels més intensos amb la sortida de la relíquia del braç de Santa Tecla. No ho farem sols, tot plegat, ho farem amb la millor companyia possible, amb la companyia d'un dels homes que més en sap de tot plegat, que ja riu, però sap que és així. A més, diré una cosa que és habitual dir-ho quan el veieu, que és molt jove, que encara sorprèn més que en sàpiga tant, però darrere hi ha també moltíssima devoció, moltíssima passió, molts quilòmetres recorreguts i molts estudis previs i moltes visites a festes com la de Santa Tecla. És el Joan Ignasi Gómez, el company del Gaudeix la Festa, programa també de la xarxa de comunicació local. No és el primer any que ens acompanya i tenim el goig de tornar a la saludar enguany. Joan Ignasi, què tal? Benvingut. Perfecte, Festa Major Tarragona. Jo, a més, m'hi sento com un tarragoní més, entre nosaltres m'ho passo molt bé i és això, jo content de tornar a ser aquí, senyal que l'any passat deurien haver i us hauria agradar com van sortir els comentaris i res per aprovar aquesta professó, amb F, de Santa Tecla, que és, per mi, sí que té molts moments, té molts moments interessants o particulars, però per mi jo crec que és el moment àlgid i crec que no té discussió, digue-li a nivell antropològic, etnològic, com tu vulguis, l'entrada del braç és el moment àlgid de la Festa Major de Santa Tecla, Tarragona. És el gran moment, aquesta entrada de la processó que esperem poder gaudir avui, malgrat, atenció, aquests paraigües que estan marcant completament la jornada. Portem tot el dia mirant cap al cel, Joan Ignasi. Un cel que ens amenaça, un cel que avisa pluja i que no ho ha fet amb intensitat fins ara, malgrat que d'ençà fa uns minuts la pluja ja ha fet acte de presència aquí a la ciutat. Presència encara no predominant al Pla de la Seu de paraigües entre els assistents a la jornada. Esperem que quedi en això, que no eviti, Joan Ignasi, que el seguici popular de la ciutat pugui fer el seu recorregut. Estem pendents completament del cel. Esperem que no, portem tot el dia pendents del cel, perquè la veritat és que ja patíem pels castells al migdia, que també heu pogut veure en directe a TAC12, i a més que sentim tronar. Fa moltes hores que sentim tronar a Tarragona, el que passa que ara sembla que començaven a caure 4 gotes, i bé, vaja, veurem com evoluciona tot això. Esperem que Santa Tecla intercedeixi, com aquest matí que estava plovent a tot arreu menys a Tarragona. Doncs Santa Tecla que ens pot dir un últim cop de mà amb això. I seguim veient aquesta imatge general del Pla de la Seu, on la gent realment està pendent del que seria, sens dubte, la notícia de la jornada, que la pluja finalment fes acte de presència en majúscules. Nosaltres ara també ho guaitem, Joan Ignasi, cap enrere, i el dibuix que ens deixa si fa o no fa el mateix que, com tu deies, al migdia o a primeres hores de la tarda. El que passa és que ara està llampegant, i veurem com evoluciona tot plegat.
vaja, esperem que... I si ha de caure una tromba d'aigua, que duri poc i que no impedeixi, doncs, la processó. Ara, com dèiem, han pujat tots els elements del seguici de Tarragona perquè fan això tan curiós que passa a Tarragona, jo diria que també per aquí prop passa, però que a la zona del nord d'en Mitjó, on les festes s'assemblen força, les festes majors, Vilanova, Vilafranca, Sitges, tot allò, això de que els balls fan un tomb per posicionar-se per la sortida de la processó és força curiós i és una de les maneres d'ordenar la processó. Coses que també passen com avui al migdia, encara potser no acaben l'ofici, però els diables ja surten i com quan surtin els últims l'ofici optimitzem els temps, que també és qüestió de fer la festa lluïda i a vegades diuen allò de si breu i bueno, dos veces bueno. Jo crec que amb els seguicis passa això. O sigui, el seguici de Tarragona en aquest sentit està molt ben organitzat. Bueno, dos veces bueno, veurem si avui aquesta amenaça contínua de pluja pot fer també, potser pot provocar que... Alguna corredissa. Exacte, l'habitual timing s'escurci una miqueta per evitar, doncs, jugar massa amb foc en aquest sentit. Patim per les peces històriques que participen dins del seguici. Estem parlant dels gegants, per exemple, doncs que la pluja no els hi sentaria, no és el millor per un gegant. Joan Ignasi, per cert, ara mencioneu durant el recorregut, sempre tenen pendent alguna alternativa, per si de cas, per si plou. Segur que hi ha alguna alternativa i jo estic segur que tothom estaria encantat de resguardar d'alguna manera les tres parelles de gegants. Del braç de Santa Tecla arrenca amb la tercera desfilada del seguici popular en aquestes festes de Santa Tecla. Tot arrencaria davant el Pla de la Seu, davant la catedral, el Pla de la Seu volíem dir, amb aquesta primera desfilada, tot seguit, tots els elements, el bestiari de Tarragona, travessa també el que és la plaça de les Cols. És a dir, que tenim l'opció de veure'ls en no res, en pocs metres, dues vegades. I a les natural, perquè no és natural, sinó que ho has construït un humà, no? Però vull dir, fan aquest teatre ja incorporat a la ciutat, per així dir-ho, gairebé recollint el testimoniatge dels romans que construïen els teatres i l'amfiteatre. Doncs sí, tenim l'oportunitat de veure dues vegades. A Tarragona hi ha dues maneres de fer les anades i vingudes a la catedral. Una és donant el tomb, amb la baixada de l'Àligues, fer-ho pel mig de les escales. Òbviament, ara ho faran no ho faran per les escales, sinó pel carrer del costat, tot i que al final fan l'última baixada per les escales de tots els balls. Això és el que viurem ja en la recta final d'aquesta transmissió, més de 2 hores aquí en directe a TAC 12 i a través també de Movistar Televisió. Els balcons, hi ha balcons que realment no es poden arribar a pagar en aquestes festes de Santa Tecla perquè és al vell mig de la festa. Aquí no tan sols viurem o hem viscut la processó, s'han viscut molt més actes durant aquests dies. Aquí veiem la banda, que tanca, com amb la majoria de processons d'aquest caire, tanca la cercavila. Si vols expliquem per què el seguici de Tarragona és com és i expliquem una miqueta com són els seguicis que tenen, diguéssim que funcionen de manera molt similar, per no dir igual, dins del Camp de Tarragona, el Penedès i el Garraf, el Penedès històric, que també agafaria una part de la noia. Tots aquests seguicis s'han aguantat molt bé, ara ens passen per darrere els de Sant Pere i Sant Pau, que estan contents perquè han fet una bona actuació, cosa que també és curiós que es reflecteix en les processons. Teniu tots aquí darrere, Colla de 8 canten com aquí els veieu cridant Colla de 8, felicitats a tots ells, una diada que hem pogut en aquest cas també seguir a TAC 12 i recordeu que demà tenim els Pilars caminant, també en directe a quarts. Fet únic dins del món casteller. Exacte, després segur que ho comentarem. Hi ha més Pilars caminant, però com aquests, vaja, 4 colles, la distància que es fa. Espectacular, qualsevol persona que li agradi una miqueta els castells ha d'haver vist alguna vegada la baixada de Pilars. I ens agrada la reacció de la gent, dels que fan possible aquest seguici, aquesta festa, que se'ns acostin, ens saludin i cridin davant la càmera perquè és senyal. Joan Ignasi, ara ho deies, que la festa està molt viva i ens explicaves que el seguici popular de Tarragona, òbviament, té les seves particularitats, el territori té les seves particularitats. S'ajunta molt a aquests del territori que dèiem, que no és més que en un primer terme, acompanyar l'Ajuntament fins als llocs, és a dir, el seguici és una paraula molt eloqüent, però si la traduïm al castellà, ja que tots sabem parlar castellà i ens va bé per entendre-ho millor, cortejo, vull dir,
seguici en castellà seria cortejo. Cortejo què vol dir? O seguici, acompanyar algú. És a dir, tot aquest seguici està acompanyant el consistori i després acompanyarà el braç de Santa Tecla. Les anades i vingudes de l'Ajuntament a la catedral i després la professó. Aquí veiem, en aquest cas, ja l'entrada al Pla de la Seu, tots els elements que, per cert, passaran, com dèiem, per davant d'aquesta catedral i també mostraran els seus respectes cap al que tot seguit serà el protagonista de la jornada, la mateixa relíquia del braç de Santa Tecla. Exacte, l'entrada no és res més que això. En els documents més antics que descriuen les entrades del Penedès i del Camp de Tarragona es diu allò de Algarabia de Mojigangas. Mojigangas eren els balls, no només el Moxiganga, qualsevol ball era anomenat Mojiganga. És això, és a dir, és l'esclat de la festa final acomiadant passant per la porta. Tot això és hereu de la festa de Corpus, traslladat a les festes patronals, que d'alguna manera van agafar són hereus, diguéssim, de la primera festa de Corpus que tenim a Catalunya, que és la de Barcelona, que es plantegen com fer-la. Quan el papa Urbà IV instaura el Corpus, pensen com fem la rebuda i busquen les expressions que hi ha dins la Bíblia per referir-se a Déu i troben que hi ha rei de reis. Llavors li reprodueixen l'entrada d'un rei on tothom va rebre'l. I no és res més que tots els gremis, tota la societat participant davant de la rebuda d'un rei. En aquest cas, el que ens farà avui de rei, diguéssim, 700 anys més tard, que algú ho pensés d'aquesta manera, és la relíquia de Santa Tecla, que és el motiu de la processó. I veiem desenes i desenes de músics posant la melodia d'aquesta professó. No es pot entendre un seguici popular, una jornada com la d'avui, sense música. I tant. Avui ens acompanyen també els trons, no sé si els sentiu a través de la televisió. És un altre tipus de música, sí. Tot tipus de música, fa percussió, no sé si seria percussió els trons, però sí, la música a més és molt variada a Tarragona. No ens quedem tampoc en l'anècdota de l'Amparito Roca, que òbviament és l'himne de la festa i tots el coneixem, interpretat sigui per banda. Avui fins i tot els sacaires tocaven l'Amparito Roca, però hi ha tota una amalgama de músiques pròpies dels balls. En vam poder veure mostra abans del retaule, amb aquella magnífica interpretació de la peça de les músiques de Santa Tecla. Va ser dimarts, això, dimarts. I a més està cuidat perquè a molts llocs no s'ha sortit de l'acompanyament de tres gralles i timbal que ens ha arribat fins als nostres dies, segurament gràcies als castells, sinó que Tarragona omple molt més el seu registre i, per exemple, tenim la Tradivan, que és una cosa completíssima, que acompanya a l'àliga, al lleó, si no m'equivoco, l'acompanya també una fanfara, i després tenim la banda i també, per exemple, la mulassa l'acompanya aquesta formació que dèiem clàssica i més senzilla, no per això més tradicional, però sí que ens englava més amb això, de tres gralles i timbal, amb octava al fondo fins i tot plegat. La música juga un paper clau, sobretot en l'emoció de la festa. Gairebé tant o més important que la música, el foc, que sempre obre el seguici. I aquest és l'inici oficial de la processó del braç de Santa Tecla. S'ha fet esperar. Jo crec que estàvem tots realment pendents del cel, com dèiem, Joan Ignasi, el foc, en aquest cas el Ball de Diables, arrencant la jornada. El Ball de Diables de Tarragona és bàsic per entendre la recuperació de Santa Tecla. Jo crec que va endavant perquè són uns pioners, en certa manera, dins de la festa, i a més segueixen aquest model no d'un diable molt antic, d'un diable unipersonal, el que a vegades es coneix als països catalans com els botargues o uns diables individuals, sinó que formen part de tot un ball que explica aquesta lluita del bé contra el mal i pels que ens segueixin, per exemple, que sigui fora de Tarragona o fora d'aquesta àrea que tots coneixem, explicarem que el Ball de Diables no es queda simplement en uns diables o dimonis, com es diuen altres bandes, que van llançant foc, sinó que hi ha uns càrrecs, hi ha Llucifer, Diablesa, els parlaments i els paquets dels que tenen nom, i a més hi ha la part més important de totes, és un àngel que guanya, perquè sempre guanya el bé. Comencem a veure algunes de les bestes, en aquest cas de Santa Tecla, algunes de les figures també més representatives d'aquest sant. Aquest és el drac. El drac el coneixen a tot el món. Aquest és el drac de Sant Roc. La figura del drac és una figura mitològica, la coneixen a tot el món. Segurament amb això que explicava abans de les processons de Corpus, on s'intentava donar un realisme a episodis de la Bíblia perquè la gent els entengués, un poble que es volia divertir, volia representacions gràfiques com si fossin les pintures de les esglésies en moviment. El drac acompanyarem potser a Sant Jordi, a Santa Margarida, i d'aquí ens ha quedat aquest drac que nosaltres l'hem passat a un drac no dominat que llença foc i no pas acompanyant potser un sant que el tenia dominat. Sempre he tingut la sensació que obrir amb foc també serveix per fer espai
per situar la gent, que tothom respecti l'espai i que tot pugui anar de la millor manera possible. No tot arreu passa, que el foc vagi davant, a vegades encapçalen els gegants, no hi ha un ordre pastoral. Aquí a Tarragona sí que segueix aquesta típica de que el foc vagi al davant i crea una cosa molt divertida també, i és que la gent després lluitarà per la millor posició per veure el professor un cop hagi passat el foc. És a dir, el foc encara és un temps, deixem un espai, no? Buscar espai és un esport nacional en una jornada com aquesta, el dia gran de Santa Tecla. El bou, Joan Ignasi, no podia faltar. El bou no podia faltar. Parlàvem allò del corpus, ens va molt bé per explicar-lo. El bou segurament representaria l'episodi del naixement, on el bou seria l'animal bo, encara que aquí llenci foc, que dona color al nen Jesús. De bous n'hi ha molts per Catalunya i sobretot han sobreviscut en aquestes viles que mantenen la tradició que eren, diguéssim, urbes on es podia organitzar una processó de corpus i mostrar-la en tot el seu esplendor. Una processó que ja està enfilant també al carrer Merceria i aquesta plaça de les Cols, on explicava molt bé abans el Joan Ignasi que tenim aquesta grada no natural, sí, aquestes escales de la catedral, que avui sí que és una autèntica grada on la gent no ha pagat entrada, però sí que ha esperat durant molts i molts minuts per tenir la millor imatge possible. Aquest és el carrer Merceria. Han pagat amb el seu temps, podríem dir, que és el més valuós que es té. I no sé si tots amb un paraigua, si a primera hora de la jornada, del matí, de la tarda, ja han estat previsors per si de cas. Aquesta és la víbria. La víbria. Aquí la tenim. Ens passa ara sí a la part de dalt del Vall de Diables, per quan el veiem a baix a la plaça de les Cols. Això que veiem és la passada de la Seu, que és la part de dalt de les grades, que és això que veiem ara mateix, on hi passa la víbria, que podríem dir que és la femella del drac. És molt admirada a nivell català pel bestiari, la víbria de Tarragona. Sí. Per la seva manera de caminar, és una peça molt bonica. És d'aquestes peces, diguéssim, de nova creació no tradicionals que jo crec que és admirada. Una víbria que barreja els pits i el ventre d'una dona, totalment visibles, ho heu pogut veure, amb el cap, el bec i les potes d'àliga i la cua de drac. Tal qual. Una cosa que hem de dir del Vall de Diables, i ara que els veiem, i veiem Llucifer i Diablesa, que són els que porten el sabtrot, diguéssim que el pal on col·loquen els coets, per dir-ho ordinàriament, del Llucifer i la Diablesa es diu sabtrot, i el dels diables rasos, o borrons, també anomenats borrons, es diu massa. El que val la pena destacar és que d'aquest Vall de Diables, durant els últims 25 anys hem tingut la mateixa diablesa, i aquest any ha canviat, que és el Xema Gavaldà, i jo crec que val la pena fer-li aquest homenatge, com a mínim mencionar-ho, 25 anys de diablesa. I tant, felicitats amb ella i a tots plegats. Ho dèiem abans, tots els elements d'aquest seguici arrenquen al Pla de la Seu, on ha començat oficialment la processó de Santa Tecla, tot seguit baixen, no res, molt pocs metres, cap a aquesta plaça de les Cols, que és on duen a terme els seus balls i les seves actuacions davant el públic, Joan Ignasi. Sí, està clar. Vaja, la plaça de les Cols és, jo crec que el millor lloc per veure, ara has de pagar amb el teu temps d'anar-hi abans, és el millor lloc per veure-ho, i el Pla de la Seu també està molt bé, aquesta baixada, la baixada Misericòrdia, és fantàstic. La veritat és que Tarragona juga un paper clau en tot això, perquè l'escenografia és preciosa. Vull dir, un entorn fantàstic per un seguici que vegui d'aquestes arrels centenàries. No pot ser millor. Pregunta complicada, i que no se m'empipi ningú. Ai, va. És el millor seguici popular de Catalunya? Jo això no ho puc dir. Ja sabia que no m'ho podries dir. No vull crear-me enemics. Està en el top 5, segur. Així quedes bé. A més sé que si ho dius serà perquè realment és així. Segueix sent protagonista el foc en aquests primers minuts de la processó, insistim, ja molts d'aquests elements, el bestiari ja enfilant el carrer Merceria per saludar i lluir al màxim davant els centenars de persones. Joan Ignasi, quanta gent pot arribar a encabir-se en aquests pocs carrers de la part alta de Tarragona? És impensable. Més segur que més d'un d'ells feu la processó 2 o 3 vegades, enganxa trossos al carrer a un altre perquè la gent es va movent. I el drac de Sant Roc, el bestiari, diguéssim, tarragoní, té una cosa entranyable, i és que van encenent coets i no perd el foc. I estan disposats de tal manera que sempre es veu ple, és a dir, una encesa sencera es fa en els llocs importants o llocs on hi ha espai, però que hi ha un continu, hi ha un continu. Com dèiem del Vall de Diables, que també fa una feina que és un desgast físic important, però manté el foc tota l'estona, va llançant carretilles durant tota la seva vida. Aquest és l'emblema. Ignasi, això és especial. Avui tapat per això, Avui tapat, l'Àliga de Tarragona. L'Àliga de Tarragona.
A mi m'agrada molt la definició de la reina de la festa. La reina. La reina de la festa, per mi és la coronada. Les àligues a Catalunya normalment tenen un toc molt seriós. Tothom pot conèixer el ball de l'àliga de la Patum de Berga on es fa el silenci. Les àligues, per exemple, la de Barcelona, o la de del Penedès, la de Cardona, la de Solsona, però aquesta té un punt animat. I és que quan passa l'àliga, a més que és daurada, és diferent, és una àliga diferent i que a més anima la gent. La gent, jo he llegit un dia que els tarragonins adoraven l'àliga. Gairebé, amb això que dèiem, amb la devoció. Tots els balls són importants, jo crec que l'àliga especialment. L'àliga representa l'Evangeli, l'Evangeli de Sant Joan, el triomf de l'Evangeli, i gairebé i això es va moure una miqueta com una representació municipal o gairebé de monarquia perquè va coronada. Finalment, doncs, l'àliga, què representa? Representa Tarragona, per mi. Estem parlant que és el poder, és l'ocell que vola més alt de tots. El president dels Estats Units té d'emblema una àliga, és el poder. Això t'ho diu tot. Per cert, fa molt poques hores encara, dijous a la nit, vam viure en directe Atac 12 la baixada de l'àliga. També la fa especial l'àliga que tothom la pugui fer ballar en algun moment de la seva vida, si ho vol. Correcte, tothom pot tenir un lligam amb l'àliga. I a més, participar de la baixada ja com a públic és participar-hi. Vull dir, no hi ha espectador i participant. La línia, no hi ha ni una línia fina. Desafortunadament van tapats, per això... Sí, crec que serà la tònica habitual avui, no? Per si de cas, evidentment estem parlant, Joan Ignasi, de materials que podrien patir les conseqüències d'una fins i tot tímida pluja. Hem vist ara la Víbria, que farà la seva encesa, veiem que va tota emmatxada, que s'encendrà tota de cop, que els coets van units o preparats per l'encesa. Són els primers instants d'aquesta processó de Santa Tecla. Per cert, Joan Ignasi, recuperant algun moment de la transmissió de l'any passat, de l'inici, vas dir amb molt de respecte i gairebé amb por que havies entrenat el terme professor. Professor, sí. Que és com realment es diu a Tarragona ciutat. De fet, el programa d'actes posa professor, amb F. Sí, jo normalment dic processó, però home, un respecte al localisme, ja que m'heu convidat, jo aniré dient professor. Recuperant moments d'aquella transmissió i en veure que el company Carles Cortés es permetia el luxe de dir processó, em permetran que servidor, que també sent més natural, sent més seu dir processor, que no s'empipi ningú. Sí, se'ns escapa un processó que no se'ns... Però vaja, el programa d'actes admet un localisme, això és una... serà el d'identitat, també. La Víbria. I és un dels detalls també més significatius d'aquesta jornada. Aquí tenim ja la Víbria fent la seva actuació davant aquesta maca grada, aquestes escales de la catedral a la plaça de les Cols. Fa un moment crec que veiem ja també la Cucafera, ja en parlarem també d'ella, creix enguany 25 anys. Ara ja veiem seguim veient aquesta actuació de la Víbria. Joan Ignasi, evidentment, una de les figures més estimades per públic de totes les edats. Sense cap mena de dubte. Sí que els petits, tot i que hi ha molts petits tapats per aquí, el foc sempre els hi crea una mínima distància, però el bestiari és això, no? És el símbol. Mai millor dit, són símbols que passegen i que estan vius, o que els humans els hi donem vida, un rere l'altre. Si els humans anem passant, però aquests símbols queden. És a dir, les figures de Tarragona són noves a nivell físic, per dir-ho així. Però clar, quan hagin passat moltes generacions, realment aquell símbol haurà estat portat per molta gent i el símbol sobreviu i la gent anem desfilant, afortunadament o desafortunadament, normalment desafortunadament. Abans hem entrat, Joan Ignasi, aquí per fer un cop d'ull a la relíquia, el que és, sens dubte, el protagonista de la jornada. Ja la tenim aquí esperant, la seva sortida de la catedral. Sí, el que veiem s'anomena tabernacle. El que passa que tabernacle a vegades és quan, diguéssim, l'estructura està tapada, també se li pot anomenar ballard, i és l'utensili, per dir-ho d'alguna manera, que es fa servir per processionar una relíquia o la imatge d'un sant, o el mateix corpus. Tornem ara a la plaça de les Cols, mentre és espectacular que puguem tenir també una càmera dins la catedral, Joan Ignasi, per veure aquells detalls, per veure la prèvia del gran moment, del clímax d'aquesta jornada que podrem transmetre aquí a TAC 12 i a través de Movistar Televisió
d'aquí uns quants minuts. Aquest és el Griu que no tenim referències històriques de que a Tarragona existís un Griu. Sí que estem parlant, no?, de que aquestes bèsties es van recuperar o, per dir-ho d'alguna manera, es van reintroduir dins de la festa, però doncs el Griu és una cosa creada. El que passa que està inspirat, jo diria, ara potser m'equivocaré perquè vinc de memòria, però està inspirat en algun Griu que està esculpit a la catedral i fins i tot et diria que al claustre. En un capitell del claustre hi ha un Griu i està inspirat en ell. Sí que podem dir que es va recuperar fa un parell d'anys gràcies a l'Associació de Veïns i Veïnes de la Vall de la Rabassada. El lleó, no podia faltar Joan Ignasi, el lleó. Si l'àliga és important, el lleó gairebé tant. Exacte, dèiem que l'àliga representava Sant Joan en un passat, el lleó representava Sant Marc, no falla. Va coronat també, aquestes bèsties és habitual que vagin coronades, i és portat per dues persones que li donen un toc de realisme també per veure venir quatre potes. Quatre potes humanes, en aquest cas, sí. òbviament. És un to característic del lleó, d'aquest seguici. Ja veiem la cucafera i el toc de música o els trons, en aquest cas artificials, també de la jornada. Hi ha molta gent que diu els trabucaires, i aquí fem una mica de pedagogia. Digueu-li ball d'en Serrallonga. Els trabucaires són aquells que no fan cap ball parlat ni representen cap personatge, simplement van de catalanets i van disparant. O els micalets, per exemple, no?, que van de micalets. Això és un ball d'en Serrallonga perquè té uns personatges i és un ball parlat. És una cosa una mica més moderna, potser, que el fet dels trabucaires, que fan servir a vegades el verb galejar per disparar. Fer gala és fer festa, per dir-ho d'alguna manera, celebrar. És el ball d'en Serrallonga. Està bé no confondre els termes trabucaire, ball d'en Serrallonga. Interessant. El seu origen, per cert, que remunta a les èpoques properes al temps històric del bandoler. Malgrat això, el primer text documentat data a la població de Tona, el 1760, és a dir, que estaríem parlant de fa uns 250 anys, en aquest cas. Sí, està clar que realment hi ha una efervescència d'aquests balls parlats que eren com una espècie de... Ara que estem tots aficionats a les sèries i tot això, i una gran demanda, serien com els espectacles que s'omplirien la televisió o les sèries en el seu moment i que es feien per les festes. El ball de Serrallonga és un d'ells, com podia ser les gitanes o el ball de dames i vells. El Magí de les Timbales, un autèntic imant de nens i nenes. Tothom vol pujar en aquest cavall. Un autèntic imant i, a més, és símbol de Tarragona, vaja, com el que més. Podríem dir que són unes trampes, es diu unes trampes aquests timbals a nivell genèric, per dir-ho així, i trobem diferents trampes que podem conèixer a Tarragona, potser a Tarragona, Catalunya, potser us sonen. A Lleida hi ha unes trampes que surten també al seguici, a Mataró també, és com una herència d'un antic aral, i després hi ha potser la trampa o el tabal més famós de tots, que és el de la Patum de Berga. Ja tenim l'àliga al seu territori més natural, o el territori on ens deixa les millors imatges de tot l'any, que és aquest, just davant, com dèiem, de la grada de la plaça de les Cols, just enmig de la plaça de les Cols, fent aquest ball davant tots els seus integrants. Uns 80 quilos. Uns 80 quilos. I en un reportatge molt xulo que va sortir per la baixada de l'àliga, que explicaven que intentaven treballar-la de pit, per dir-ho així, no? Intentar portar-la amb el cap alt perquè la portaven millor i feien fins i tot, sortien aquests reportatges, uns assajos on provar i on agafar confiança. Es va recuperar l'any 1986 per iniciativa del Ball de Diables. L'any passat va ser restaurada per l'escultor vilassacà Antoni Mas. De debò, si teniu temps o busqueu temps, que val la pena, recupereu el directe de dijous passat a www.ac12.tv amb Jordi Cartanyà i Carles Cortés, perquè és senzillament espectacular. Dos rostres, dues cares, en primera instància, Joan Ignasi, que tampoc poden faltar avui. Sí, estem parlant dels negritos. Vaja, són icones, tots són icones, no? M'estic repetint moltíssim, però la veritat és que així. Els antecedents del gegant negrito estan al gremi de fusters al segle XVIII, estem parlant, I per posar data, perquè vegin de l'antiguitat de la que estem parlant, de peces històriques, el negrito va ser cisellat el 1856 i la negrita el 1859. Déu-n'hi-do també l'origen, o la referència, la primera referència històrica de la mulassa. En aquest cas, viatjarien fins l'entremès de Betlem el 1442. Posteriorment reapareix al segle XVIII i es recupera a Tarragona l'any 1988 pel Centre de Colles
sardanistes. La mulassa també present en aquesta plaça de les Cols per enfilar tot seguit al carrer Major, en aquest ball també de lluïment dins la processó de Santa Tecla. Veiem com a poc, Joan Ignasi, la gent ja va ocupant gairebé tot el territori d'aquest pla de la Seu després de veure passar els diferents elements. Tothom vol tenir el mateix o el millor lloc possible pel gran moment de la jornada. Sí, l'entrada és el colofó i és el moment. Jo crec que l'entrada és el que dona sentit a tota la festa. I veiem la Cucafera, un personatge entranyable que a més dona caramels als nens i als no tan nens, cosa que sempre fa caure simpàtic. Això agrada a tothom, sens dubte. I que a més és un entremès marcadament medieval. I que està d'aniversari, per cert. Està d'aniversari i que, com a curiositat, podem dir que ara n'han estrenat una a Montblanc que està feta a similitud de la Cucafera de Tarragona perquè hi havia un document que deia que se li assemblava i guarda les mateixes formes. Aquesta Cucafera de Montblanc és la bèstia de tot el bestiari més antiga que trobem referenciada a Catalunya. Hauríem de viatjar fins a època, en aquest cas, medieval, i és també una de les preferides, una de les bèsties o la bèstia preferida pels infants. Per cert, que protagonitza el conte de Santa Tecla d'enguany, del seguici popular de Santa Tecla d'aquest 2016. Sempre atreu, no només pels caramels, entenc que la forma, una forma peculiar, un animal gairebé, doncs, en aquest cas fantàstic, atreu moltíssim la canalla. El ser portada per tanta gent és entranyable. Seguim veient els diferents elements d'aquest seguici popular de Tarragona que segueixen ben tapadets. Ara mateix, si fem cop d'ull a aquesta mateixa plaça, no es veuen realment paraigües, però per si de cas, òbviament, marcarà la jornada sens dubte. Aquest plàstic que tapa gairebé al complet, doncs, en aquest cas, els gegants que estem veient passar pel Pla de la Seu. Seria genial que potser durant la processó desapareixés una miqueta aquest risc i es traguessin i després amb l'entrada els poguéssim veure. Ens arriben els nanos. Què dir dels nanos? Són espectaculars. Per mi són els nanos més... Aquests sí que t'ho diré, top 1, més bonics de Catalunya, m'encanten. En tenen apassionat els nanos vells, que en són 13, són d'en Bernat Verderol, i ara surten unes còpies de fibra de vidre de l'any 2002 de Manel Caserres de Solsona, que desafortunadament ens va deixar, però la nissaga del taller d'escultura de Caserres continua, tercera generació, amb les seves dues filles, la Memi i la Cessa, que continuen amb el taller una nissaga de treballadors, diguéssim, de la imatgeria, sobretot gegants, fantàstica. Diria que són les peces més antigues del seguici. En aquest cas es van construir el 1825, el que serien els... Més antics que els gegants vells o... No, disculpa, parlava dels gegants vells en aquest cas. Els gegants vells seria la peça més antiga del seguici popular de Tarragona. Òbviament, totes les figures, siguin d'una època o una altra, han tingut el seu procés d'adequació i de remodelació, com explicàvem abans, per part de l'Àliga. I em dius que et tenen enamorades, a mi m'encanten els nanos vells, que en són 13, són 12 parelles, i el capità, no? I el capità, els arlequins, els negres, els andalusos, els pagesos, el metge i els nobles. Van acompanyats, vull dir, són parelles. Una curiositat és que van disposats en l'ordre de la categoria social que tenen. En funció de l'ordre social, literalment. Sí. De més ric a més pobre o de més important a menys important? Diríem que el capità va davant de tot, que no entra en el joc, diguéssim, i llavors van de menos a más, per dir-ho així, de menys a més. Ja tenim el lleó també, en aquest pla de la Seu, ho explicàvem abans, el lleó és sens dubte paradigmàtic amb aquesta corona de príncep. Sí, porta una corona fantàstica. Una cosa que no hem dit de la Cucafera, que no sé si ja passa, vull dir, si la tindrem a imatges o no, però que està bé de dir-ho, i és que molts d'aquestes bèsties que sortien tenien una funció. Ara parlàvem del foc, no?, que feia espai. La Cucafera, per exemple, es creu que feia treure el barret, potser tenia un cap més extensible a cara, feia treure el barret a la gent que no se'l treia al passar la processó, perquè, òbviament, després passava a la processó del Corpus passava el Santíssim i a la processó de Santa Tecla passava una relíquia. No donarien el tom al barret justament per agafar els caramels, Joan Ignasi? No crec que aleshores tiréssim caramels. Això de tirar caramels, que els de Vilanova en sabem molt de tirar caramels per Carnaval. Això de tirar caramels doncs, és una cosa moderna, més que res per una qüestió econòmica. Ball de bastons.
Aquí els tenim ja. El Pla de la Seu també mostrant el seu respecte a la festa tarragonina i a la patrona de la ciutat. Què m'expliques d'aquest ball, Joan Ignasi? És un ball de bastons, n'hi ha a tot el món. És un ball molt àgil, molt ràpid. A vegades es parla dels bastons com un juego de palitroques, és a dir, una cosa ràpida i moguda, i no a tot arreu els trobem igual. El ball de bastons a vegades s'emparenta amb el ball d'espases. El ball d'espases és un ball que es fa a comptes de bastons amb unes espases. El que passa que el ball de bastons tindria més el seu origen en una lluita gairebé hel·lènica que ens arribés de Grècia com un entrenament per guerrers, i per això moltes vegades hi ha dos colors, hi ha dos bàndols, i porten la bandera que la porta el capità que decideix al final del ball. El ball d'espases seria més com una cosa com un ball de pastorets, una cosa així, més per acompanyar que no pas el ball de bastons, que diem això, representa una lluita entre dos bàndols. I moltes vegades es parla d'aquesta hipòtesi que ens arribi des de terres gregues, una tradició hel·lènica. Tornem en aquest cas a veure ja el Pla de la Seu, en aquest cas, perdó, a la plaça de les Cols, volíem dir, els gegantons negritos. És un dels pocs gegants, per cert, existents de mig cos a tota Europa. Sí, la veritat és que no és habitual. Tenen aquesta forma peculiar. Són com cosins germans, no que ho siguin, sinó que s'assemblen als cubanitos de Sitges, que es diuen cubanitos, però es diuen cubanitos perquè són uns indianos, és a dir, que no són de pell fosca. Però realment, sí, són uns gegants curiosos, que segurament abans n'hi havia més, però ara no n'hi ha tants, i van sobreviure. A la seva època, quan van ser construïts, estava de moda fer els gegants d'aquesta manera. Per cert que és una particularitat lingüística, negrito, s'ha de dir així. S'ha de dir així, sí. No és negreto, és negrito. Negreto, d'una altra manera, en els temps que corren potser més políticament correcte. És un debat en el que ja no entrarem. Seguim veient aquest ball de bastons, ja deixant enrere el Pla de la Seu, cada cop hi ha més gent, Joan Ignasi, en aquesta plaça. Veiem que van desapareixent, per exemple, els gegants de la ciutat. I els plàstics, algun plàstic, veig, no sé si algun ha desaparegut, veig que aquí encara els conserven. Dels gegants vells no n'hem parlat, altrament conegut com del cos del bou, i que són de 1851. Estem parlant de molts anys. Més de 150-165 anys d'història a la ciutat i, òbviament, també presents en aquesta processó del braç, de Santa Tecla, avui, 23 de setembre. Tornem, Joan Ignasi, a la plaça, al Pla de la Seu. Sí, turcs i cavallets, podríem dir com uns moros i cristians. Sí. Si ens està veient algú que conegui bé les festes de moros i cristians, la veritat és que Tarragona en aquest aspecte s'odeja una mica, ara que està posat de moda això del nord i el sud de Catalunya, amb aquestes diferències, doncs Tarragona ja comença a estar al sud del sud i té aquestes influències. És com una mena de lluita, no?, entre el bàndol turc i el cristià. Sí, hi ha aquests balls que, per exemple, trobem molt semblant i anàleg al de la Patum de Berga, que la Patum és com un referent, no? Podríem dir, és l'únic no seguici, però compendi de balls a Catalunya, que no són els castells, que està declarat Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. Doncs aquests turcs i cavallets, hem de dir que els de Tarragona són els que tenen la referència més antiga de tot el territori català. I això és important, i no és el primer cop que ho mencionem a diferents elements d'aquest seguici popular de la ciutat de Tarragona. La veritat és que hem de pensar que Tarragona, amb el que és Tarragona, ara hem vist un llamp. Això ha estat un llamp. S'ha vist, a més l'hem vist per televisió. Tarragona hem d'entendre que era un indret important, per tant, les seves processons havien de ser importants i molt completes. Per tant, tenien tota sèrie de manifestacions folclòriques o espectacles, per dir-li d'alguna manera. Segur que després, en algun moment, un pèl més tranquil, algun impàs de la transmissió, podrem analitzar l'auge que ha assumit, que ha arribat a assolir la festa de Tarragona, la festa gran de Tarragona. Però un exemple és aquesta situació que hem viscut ara mateix, aquest llamp que ha il·luminat les televisions de casa vostra i s'ha sentit un espectacular que també simbolitza la quantitat de gent que hi ha al voltant d'aquests carrers. Sí, i el que és més divertit és que no plou. Segueix sense ploure, diuen. Per Santa Tecla plou, doncs no és el cas. Els nanos vells van separat per les gralles dels nanos nous, que són unes parelles més modernes que simbolitzen des d'uns pescadors del Serrallo relacionats amb el nàstic, com els castellers de la ciutat. Són ja, en aquest cas, representacions
de mitjans cap aquí, segle XX, segle XXI. Per això són, en aquest cas, els nanos nous. Seguim veient aquests diferents elements. Joan Ignasi. Cercolets. Els cercolets, de totes les edats, també important, perquè veure canalla tan petiteta com la que veiem allà al fons significa que, el que ja sabem, això té molt i molt de futur, no només present. I és que els petits s'han d'emmirallar amb això. Ja està molt bé que facin el seu seguici petit, i s'han d'emmirallar amb això. El que a vegades s'ha de pensar és que el ball dels grans és com un debat a obrir, gairebé. Dius, els balls dels petits estan fent el mateix ball amb una simbologia o estan imitant els grans? Perquè tots els balls tenen el seu càstig, per dir-ho d'alguna manera, perquè realment són teatre al carrer, tenen el seu càstig. Els bastons... Seguint amb imatges d'aquesta... S'obren paraigües, Tornen a obrir-se paraigües, tens raó, després d'aquest llamp que és que està plovent, il·luminat. Realment nosaltres estem, Joan Ignasi, a esquenes d'aquest carrer, o d'aquests carrers, òbviament, que protagonitzen la processó, i de tant en tant ens girem per veure què està succeint, o per veure una miqueta més del que ja vostès mateixos poden veure a través de la televisió, però ha coincidit aquest ball de bastons amb l'obertura d'alguns tímids paraigües, encara tampoc és generalitzat. Escoltem aquest ball de bastons i ara expliquem a veure el que hem sentit. Veiem el ball de bastons acompanyat per una flauta. Això és una peculiaritat de Tarragona, abans que parlàvem de peculiaritats. M'agrada que frenis momentàriament la narració perquè ens perdem a vegades molts detalls, molts sons que evidentment donen sentit a cadascuna de les actuacions que veiem, i valia la pena escoltar aquest so dels bastons. És un so més agudíssim. I veiem que passen les gitanes, el ball de gitanes. Què podem dir del ball de gitanes? Que no ho semblen. No, perquè ara ja... Per la roba, en aquest cas, no donen la sensació, El ball de gitanes hem de separar, per entendre'l bé, hem de separar, per una banda, el ball que fan, coreografia, per dir-ho d'alguna manera, i després el fet que sigui un ball de gitanes. Potser alguns està veient des del Vallès i diu aquí també hi ha ball de gitanes, no tenen res a veure. Els balls de gitanes de plaça de Carnaval del Vallès amb els balls de gitanes del Penedès i Camp de Tarragona. Són uns balls de l'Arbre de Maig, que és una dansa extesa per tot el món, per celebrar l'arribada del bon temps. Avui sembla que no celebrem gaire per això. No, la imatge és preocupant ara mateix. Que ens arriba fins a aquesta zona ballat d'alguna manera per la comunitat gitana. Aleshores, aquesta dansa, que a tot arreu, a tot el món, trobem referències a tot el món, es dansa, que és l'Arbre de Maig, hi ha quadros del Renaixement que pinten aquesta dansa. Ens ve casada amb la comunitat gitana i ens dona aquest ball de gitanes que està molt extès. Cada cop hi ha més paraigües. De moment el seguici segueix el seu recorregut de nou a la plaça de les Cols. Els moros i cristians que van capitanejats els cristians. El capità porta un casc, que és una reproducció del casc de Jaume I, el conqueridor. També sempre present, en aquest cas, en una localitat propera com Salou, marcant les festes del rei en Jaume, que van tancar-se fa molt pocs dies, poques setmanes. I es multipliquen aquests paraigües. Realment no tenim opció d'allargar la mà, d'allargar el braç i veiem a terra, el terra comença a estar mullat. Però el terra, malgrat que cada cop també és més fosc, sí que ens deixa símptomes evidents que ara la pluja, després de moltes hores, comença a fer acte de presència de manera amenaçadora. Hem vist sortir fins les gitanes, ens quedaria valencians, cosis, set pecats capitals, moixiganga, amb això que tancaríem els balls, vindrien les colles de castells, i llavors ja vindria la senyora de la ciutat, la corporació municipal i la banda de música. Ja com una mena d'aturada, d'impàs, tothom està pendent. Veiem els cercolets que estan aturats i... Òbviament del temps. Això ho hem parlat abans, Joan Ignasi, de l'arrencada. Cap a les 6 de la tarda, des de l'organització, òbviament s'ha supesat què fer davant la situació meteorològica. S'ha decidit tirar endavant perquè realment gairebé ni tan sols havia caigut cap gota a la ciutat de Tarragona fins gairebé a les 7 de la tarda. De nou veiem aquí la relíquia del braç de Santa Tecla dins el recinte de la catedral de Tarragona. Què podria passar, Joan Ignasi, si finalment la pluja frena les opcions de poder
tancar o completar aquest seguici i realitzar la processó de la manera més natural possible. Veiem que continua, ens està passant a la Vall de Cossis. De moment tot segueix. Però realment, vaja, les esperances són dolentes, no? Perquè no sé si es pot fer una entrada en pluja, vaja, haurà de decidir algú, no? M'imagino que es reuniran i veurem. Esperem que siguin 4 gotes. En cas de pluja, si la pluja hagués arribat abans, aquest seguici que estem contemplant i gaudint es podria haver arribat a suspendre i tot hagués quedat directament en aquesta sortida i entrada, per dir-ho d'alguna manera, o lluïment de la relíquia a dins de la mateixa catedral. Tot s'hagués reduït a simplement això. Veurem si el seguici popular de Tarragona pot completar aquesta tercera jornada per ells de gaudi, de lluïment dins les llargues, curtes, festes de Santa Tecla, poc més de 10 dies que s'han passat ben i ben ràpid. Ara sí que tots són paraigües. Ara ens marxa el ball de Cossis, que és un ball, podríem dir, de cascavells, però que té aquest argument, no? Té com una vessant marinera, per dir-ho d'alguna manera. Vessant marinera, que esperem que no sigui sinònim molta d'aigua, de més aigua. En aquest cas, caiguda del cel. És curiós, portem tota la jornada mirant cap a dalt tots, també, òbviament, amb més motiu, els que fan possible aquesta festa. Tots aquests nois, noies, homes, dones que veieu a les imatges. I bé, això va com va. En qualsevol moment pot arribar a ploure, pot caure amb més o menys insistència i pot deslluir, en certa mesura, una de les situacions, un dels moments més esperats, sens dubte, de tot el calendari festiu de Tarragona i, si em permet, Joan Ignasi, de tot Catalunya. Tornem a la plaça de les Cols cada cop més mulladeta. El terra es veu. És el ball de les Gitanes, que va fent com un pas de processó. Darrere hi té el ball de... S'ha frenat, realment. Els decibelis han baixat ara mateix als carrers. Sí, la veritat és, per dir-ho, baixant els ànims, per dir-ho així. Si plou, penses, què passarà ara? Un seguici popular, Joan Ignasi, mentre veiem de nou aquí al Pla de la Seu, el Ball dels 7 Pecats Capitals. El Ball dels 7 Pecats Capitals, en la continuació d'aquest llarg seguici tarragoní. Què me n'expliques del ball, dels 7 pecats? Tenen el seu origen al segle XV i... El nom ho diu tot, realment. I aquí explica que venen d'un corrent moralitzador de l'Església, amb el segle XVI i XVII, on trobem també, comença a haver-hi primeres referències d'aquests balls parlats on sempre guanya el bé, i és això, són els 7 pecats capitals. Té una similitud amb un ball molt apreciat a nivell dels estudiosos del folklore, com és el ball de la Moma de València, que surt per Corpus. Diuen alguns estudiosos, o ho consideren, que és un ball parlat. No hi entraré no entraré en disquisició, però realment és un ball que es veu molt clar, que és la lluita, perquè a més està a parts igualades, en el sentit de, per exemple, si ho comparem amb el Ball de Diables, que jo el considero un ball parlat, com a mínim de la manera que es representa, és un ball on finalment surt l'angelet després de tot un entreteniment i retira els diables cap a l'infern, i és un angelet petit, una representació molt pura de la vida. En canvi, els 7 pecats capitals és com una cosa més moderna, en el sentit que casa amb els balls parlats, realment, però estan les forces dividides, aquestes màscares ajuden, i és una coreografia com més nova que no pas el que em ve d'aquestes lluites antigues entre bé i mal. M'agrada perquè és la interacció contínua entre un alumne fluixet, servidor, i un grandíssim professor com és el Joan Ignasi, i es tracta d'això, d'anar interactuant i sobretot fer-ho de la manera més didàctica possible, amb la sort que tenim avui de poder explicar aquesta professor per tota Catalunya. Tornem a la plaça de les Cols amb el Ball de Cossis, que abans hem tingut opció de contemplar creuant el Pla de la Seu a molt pocs centímetres de la catedral de la ciutat de Tarragona. Un ball de Cossis que es va recuperar a Tarragona l'any 2004 i que és integrat dins l'Esbar d'en Saire. Potser a la gent li agrada molt les bèsties i tal, perquè és una cosa molt gràfica i molt... Però s'ha de dir que aquests balls, diguéssim, que van tancant més aviat el seguici, com podia ser 7 pecats capitals, Cossis, la mateixa Moixiganga que veiem en imatges, Tux i Cavallets, són uns balls molt elaborats, amb un vestuari molt maco, que veuen influències
potser de terra endins fins i tot, o de València, per aquests tons pastel i una cosa més barroca i més adornada, i realment això és que és fantàstic, la patxoca que fa els 7 pecats capitals, val molt la pena, de veritat, valorar, Sí que les bèsties sempre passa una bèstia, tothom se la mira, passa l'Ali que també se la mira, però aquests balls del seguici, jo crec que s'han de tenir molt en compte la iconografia que són per la ciutat. Potser no són tan simbòlics o se'ls agafa tan ràpid la imatge, la iconografia, però val la pena. I la moixiganga és fantàstic. 16 anys d'existència, la moixiganga de Tarragona, recuperada l'any 2016, originària del segle XVIII, queda plenament documentada a mitjans del segle XIX, però posteriorment desapareix, igual que el Ball de Valencians. Les colles castelleres de la ciutat, Joan Ignasi també fent acte de presència, entre diada i diada, per cert. De fet, no és una manera pejorativa de dir-ho, sinó que són un ball més. El que passa que tenen una actuació pròpia, però són un ball de les festes, per tant, van dins del seguici. La moixiganga representa la vida, la passió, mort i resurrecció de Jesús, i moixiganga vol dir ball, ja ho hem explicat abans. És una manera antiga d'anomenar les manifestacions folclòriques del seguici. Tornem a escoltar ja música de fons, escoltem gralles. És el toc de processó. En aquest cas és bona senyal perquè no sé si són les ambicions que tenim de poder tancar de la millor manera possible, completar la jornada d'avui, però potser no. Anava a dir que es veu algun paraigua menys, no és cert. De moment es manté aquesta pluja que va marcant aquesta continuació de la professor. Encapçalen els xiquets, desafortunadament avui no han tingut un mal dia, veiem si demà tenen millor dia amb les 2 rondes que hi ha abans de la baixada de Pilars, i sentíem el toc de processó. I és que dins del compendi de les músiques que tenen els castells, com el vermut, el toc d'entrada, el pilar al balcó, hi ha el toc de processó també, que forma part dins d'aquesta suite musical, podríem dir, que acompanyen els castells i que s'interpreta quan els castells, els castellers, van dins d'una processó. I evidentment no podien faltar cap de les 4 colles castelleres de la ciutat de Tarragona que, com explicàvem ara mateix, avui han estat protagonistes amb la Diada Castellera, demà ho seran de nou i especialment cap a 2:45 de la tarda amb els Pilars caminant, que per cert podrem seguir aquí en directe. Segur que després, quan veiem els Pilars de cadascuna de les colles d'aquí a uns minuts a la plaça de les Cols, podrem recordar alguna de les estadístiques més interessants d'aquests Pilars caminant, on els xiquets del Serrallo són els que van mantenint aquell rècord espectacular, crec que són ja 20 temporades consecutives, mantenint el Pilar, arribant fins a la façana i fins al balcó de l'Ajuntament de Tarragona. El que veieu al mig representa Jesús. El del mig seria Jesús, Seria Jesús, porta una corona, també, en aquest cas no d'espines, òbviament, sinó de flors, i ara suposo que ens faran algun dels quadres plàstics, s'anomenen quadres, que representen un moment de la passió, mort o resurrecció. La resurrecció normalment no la representen si no es fa diguéssim, la escenificació sencera de tots els quadres. La indumentària de la moixiganga de Tarragona és calcada en aquest cas a una moixiganga d'una altra localitat del territori, o trobaríem divergències? Hi ha diferències. Aquest barret, per exemple, no el té ningú. Ara estem veient com fan un dels quadres, que intentarem esbrinar quin és. Potser és no sé si podria ser el davallament de la creu o... És un dels quadres de la moixiganga. Tots representen episodis de la passió, mort i finalment ja és la resurrecció. Un moment que és el de la resurrecció i s'acompanyen de cines. Podríem dir, tots ho són, però és el ball que més lligam té directe amb la religió. Moixigangues n'hi ha, s'extenen, sobretot per la zona del Penedès i Camp de Tarragona. Fa poc Barcelona en va estrenar una, a Lleida n'hi ha una que la representa també, a Badalona també, i per exemple, peculiaritats, podríem dir que la de Vilanova i la Geltrú i la de Valls porten castanyoles, que és un fet curiós perquè fan picar les castanyoles al pas d'aquest ball quan fan aquestes entrades. Que toparia les castanyoles amb el que anava a comentar ara, si em permets, que potser és un dels elements més austers, més seriosos del panorama festiu de Catalunya, la moixiganga. Sí, tant, sí. Segurament, si hem de buscar una moixiganga de referència o que tingui especial devoció, és la de Sitges, on es fa el silenci. Sitges, vila amb la qual Tarragona comparteix patronatge. Santa Tecla, i és festa major Sitges avui també, Sant Bartomeu i Santa Tecla allà.
doncs aquesta és la que més devoció té als carrers i es fa el silenci. I aquí ens preparem per un moment fantàstic que serà, això serà molt bonic de veure, des de la televisió, quan surti el tabernacle, el Ballard, amb el braç de Santa Tecla que té incrustada aquesta relíquia. Perquè enguany tenim aquesta càmera a dins de l'espectacular catedral de Tarragona. Has necessitat, Joan Ignasi, abans d'accedir per situar visualment la relíquia. La tinc aquí per veure exactament quin era el dibuix de l'interior de la catedral. Però estaven fent les vespres i hem entrat tots dos i hem tret el cap. A veure, està aquí, ara el tabernacle estava al costat retirat. I aquí la teníem encara, sí. I estan fent les vespres i estava, doncs, a l'altar major d'aquesta catedral de Tarragona. Diu la història, caldria viatjar fins al segle XIV, en aquest cas, per trobar l'origen d'aquesta relíquia. Santa Tecla ja tenia devoció abans de Tarragona, però sí que és l'arribada del braç que crea, potser incrementa la devoció o es fan les ordinacions de la festa anys després, que després, si això amb la tornada dels balls, tindrem temps per explicar-ho. I ja s'estan preparant, realment, dins la catedral per fer aquesta sortida del braç de Santa Tecla. No sé si per timing, ara que fas un cop d'ull al telèfon, al rellotge, Joan Ignasi. No porto rellotges. Sí, bé, el rellotge d'avui en dia és l'smartphone. Si fa o no fa, estaríem en el termini horari. Estem bé. Explica'm una miqueta, Joan Ignasi, com es desenvoluparan aquests propers minuts. Veiem ja aquesta creu encapçalant tota la comitiva. És una creu de guia, podríem dir, que encapçala sempre la comitiva, que acompanya el Ballard, també l'arquebisbe, i els portants del tabernacle. Hi ha moltíssima gent aquí dins que, òbviament, ha aprofitat que tenien seient, segurament durant vespres, per ja conservar aquest seient i poder contemplar en primeríssima persona i des de primera fila la sortida de la relíquia tarragonina. Quan surti la relíquia, doncs, podríem dir, a vegades s'explica, hi ha poemes que parlen d'aquestes processons i diuen que és el moment que potser la patrona es fa present, no? Realment la sensació de que el sant és al carrer, la relíquia és al carrer, o la imatge que es veneri és al carrer en aquest tipus de processons festives, acompanyades de tots els banys entremesos, del seguici, doncs creen... Tarragona canvia per uns minuts, podríem dir. I llavors ens acomiadem de la millor manera, que és fent l'entrada, ballant tots alhora, rendint honors. Ja enfila el passadís, vèiem, d'aquesta catedral, el braç de Santa Tecla, és a dir, que en breus instants el veurem justament aquí, al Pla de la Seu. És, sens dubte, un dels grans moments de la Santa Tecla 2016, de totes les Santa Tecles, i que tenim el goig i la sort de poder explicar en directe a través de la televisió pública del Camp de Tarragona i a través del dial 159 de Movistar Televisió. Espectacular la catedral, la imatge de la catedral on tampoc hi cap absolutament cap agulla. L'únic espai que hi ha és justament el necessari perquè passi tota la comitiva i aquesta relíquia del braç de Santa Tecla. I ja la tenim aquí. Sí. Ja gairebé, si encara no, a pocs metres de la sortida d'aquesta catedral de Tarragona. Quin recorregut farà ara, Joan Ignasi? Quin serà el... Entenc que és la primera part d'aquesta processó. Per ser una processó ha de sortir i tornar a una església. Evidentment. Perquè si no, no és una processó. I és el gran moment quan torna, sobretot. Exacte. És el moment més esperat. Una processó és així, a part perquè hi té una imatge, una relíquia a venerar, és perquè, doncs, òbviament, comença i acaba en una església. A punt de veure-la. Al fons d'aquesta estem esperant tots el moment, imatge. Que tenia al carrer el braç de Santa Tecla. Menys paraigües, algun menys. Algun menys. Segurament algú l'amaga per poder tenir la millor visió possible d'aquest gran instant d'aquesta processó 2016, la processó de Santa Tecla, en directe des de la part alta de la ciutat de Tarragona. Dos pilars de Sant Pere i Sant Pau. Pilars dels castellers de Sant Pere i Sant Pau, que mostraven fa uns minuts la seva eufòria per la gran jornada castellera que han viscut hores enrere, també mostrant, òbviament, el seu respecte cap a la patrona de la ciutat. Sí, s'hi fa. De fet, just davant
és al voltant del que gira la festa. A més, a Tarragona s'ha produït un fenomen gairebé de naming, no?, que diríem, que diuen ara els anglesos, no?, el naming, això que s'ha posat de moda, però que realment ha funcionat, i és que no es diu la Festa Major de Tarragona o és Festa Major o Bona Festa Major, sinó que parlem de Santa Tecla. Sí. És a dir, estem parlant de Bona Santa Tecla Tarragona, de la Festa de Santa Tecla. Sonen les campanes d'aquesta catedral de Tarragona i és molt, molt bona senyal que tothom sàpiga que parlem quan parlem de Santa Tecla. Dèiem, sonen les campanes ara mateix de la catedral de la ciutat de Tarragona. Es fa aquest breu impàs, ara mateix sembla que està completament frenada a l'espera d'enfilar ja aquesta imatge que veiem, justament aquest indret, aquest pla de la Seu. Recordem perquè és un braç. En la vida de Santa Tecla va patir diferents martiris, dels que va sobreviure, va sortir ilesa, o diguéssim no li van fer mal. Per exemple, les tiraven uns bous que van perdre la força. Una va quedar enrunada va quedar enfonsada i només va quedar fora el braç. I per això, doncs, la figura, podríem dir, és el braç de Santa Tecla, que vostès veuran com un mirallet al mig rodó, allà dins hi va la relíquia, que suposa que és un tros d'os de Santa Tecla. I que conserva, òbviament, amb tota la devoció possible i amb tot el respecte la ciutat, perquè dona forma i sentit al que després és una grandíssima festa que va molt més enllà de la religió i que es barreja amb molts tipus de tradicions que es van arrossegant i acumulant durant dècades i dècades. Tothom guaitant, tothom vigilant aquesta entrada, aquesta sortida de la catedral, perquè en breus instants la tindrem aquí, la relíquia del braç de Santa Tecla. Nosaltres, Joan Ignasi, tenim la sort, a través de la pantalla, de poder avançar aquest moment. L'orgue, quina imatge. Espectacular. No sé si el podem sentir, l'orgue. De moment no el sentim. No el sentim. No m'esperava tenir aquesta imatge. No, és que ens hem quedat al·lucinats. Estàvem destacant el fet de poder tenir imatges de l'interior de la catedral i de cop veiem tocar un orgue és molt complicat. Ja ens avisaran els amics de realització, no el podem sentir en algun moment, si és possible. Realment tocar un orgue és molt complicat. Això que veieu que són com uns bastons que entren i surten, són els registres, i l'orgue és realment complicat perquè a més té un joc de peus també. Em sembla que el podem sentir. I ja la tenim aquí. I ja tenim Santa Tecla al carrer. Santa Tecla ja circula, en aquest cas, pel Pla de la Seu. Sonen les campanes d'aquesta catedral. Just a les 9. Sí, en aquest cas 8 i 2 minutets. Les 8 i 2 minutets. Ja feia una hora més. Ben puntual. Aquí la tenim, insistim, un dels moments més esperats espectacular de la Santa Tecla tarragonina. Ara sí, la processó de Santa Tecla és sencera al carrer. Adornada amb joies. Amb aquesta T. La T de Tau. Ben agafada pels dits d'aquesta figura, d'aquesta... espectacular. D'aquest braç que, en aquest cas, custodia la relíquia de Santa Tecla. Canvien els sons, canvia el to, fins i tot el nostre to, en aquest moment de la jornada. Aquest matí, just quan començava l'ofici, s'han dirigit fins a la capella de Santa Tecla, on està el relicari, on es guarda durant tot l'any la relíquia, perdó, que no sortia. I aleshores l'inici de l'ofici és, com es dirigeixen tots cap allà, treuen la relíquia, treuen el braç i el deixen a l'altar major. I avui és el dia que es pot veure la relíquia. Hi ha situacions, hi ha imatges que tinguis o no coneixements al respecte, com és el teu cas, Joan Ignasi, que els acumules i moltíssims, generen molt de respecte i literalment et posen la pell de gallina. Això només ho veurem avui, perquè i fins l'any que ve, i ens està plovent, ens està mig plovent, i fa ràbia, realment, i qualsevol que vegi això s'hi pot sumar a ser un tarragoní més. I siguem religiosos o no, i creiem, siguem panteistes, creiem en un Déu o un altre, hi ha coses que transcendeixen en el sentit de la comunió de la gent. És a dir, que tothom s'ha posat d'acord perquè aquest repic de campanes que sentim ara
sigui el que ens explica que avui és Santa Tecla, que tota una ciutat s'ha posat d'acord per celebrar una festa, sí a una santa, a una relíquia, a un fet religiós, però també a una mostra d'identitat i al reafirmar-se a un mateix com el que és, com a tarragoní. D'altra banda, quan passi Santa Tecla, qui ho vulgui veure com un símbol de Tarragona, com podria ser l'Àliga, que ho vegi, i qui li vulgui transcendir a un nivell religiós, que també li transcendeixi, amb aquesta llibertat. Veiem de nou els pilars de respecte, també cap a aquesta figura, cap a aquesta relíquia de Santa Tecla a la plaça dels Cols. Ho deia el Joan Ignasi, el nivell d'espiritualitat cadascú el porta dins seu, que l'apliqui com vulgui, el pot aplicar a la seva manera, però després hi ha intangibles que generen que aquí hi hagi milers de persones, tots compartint un sentiment comú, una devoció, una passió, i que ja van fer els avantpassats. Realment? Potser no els nostres, vull dir, potser no els dels tarragonins d'avui en dia, perquè la gent tomba al món i tothom s'ha mogut pel món, però com a mínim els que trepitjaven aquestes terres durant fa molts anys hi tenien devoció a això. I hi ha una frase que a mi m'agrada molt i l'aplico molt, que és que la tradició és l'herència que ens deixen els morts i també és la il·lusió dels vius per celebrar una festa un cop l'any i sentir-se en comunitat tots plegats. Escoltem aquestes campanes de fons.